Més enllà de la lluita per la victòria final o poder-se acostar al podi, l'altra jornada de diumenge estarà centrada en les colles que encara no han assolit el castell de nou enguany i que es centraran en poder arribar a la setena posició. Entre aquestes, les úniques que podrien donar la sorpresa en forma de castells de nou pisos serien els castellers de Sants i els capgrossos de Mataró, tot i que enguany no han assolit encara cap castell de la gamma alta de 8, el que hauria de ser el seu gran objectiu enguany, lluny dels castells de gamma extra que han ofert en les darreres edicions. Per darrere d'aquestes dues es podria situar la gran sorpresa d'aquesta jornada, els castellers de Sant Pere i Sant Pau. Tot i ser la seva primera participació en aquesta jornada per mèrits propis, els de la camisa verda tenen en cartera castells com el 3 de 8 amb l'agulla, el 2 de 8 amb forra i el pilar de 7 forrat, fites que els podrien fer lluitar per encapçalar aquest grup de colles. Presentem amb una ambició enorme i amb una gana d'estrenar molts castells. A banda, evidentment, dels ja realitzats, contemplant una clàssica amb el pilar de 6 bàsics, tenim en compte que ostentem i aspirem a fer 3 noves construccions, com és el pilar de 7, el 3 de 8 amb el pilar i el 2 de 8 amb forra. Els castells de la gamma alta de 8, com el 2 de 8 amb forra o el 7 de 8, poden ser el gran objectiu tant dels castellers de Barcelona com dels castellers de Sabadell, respectivament. Per últim, i tot i que són l'única colla que ha descarregat enguany un castell de la gamma alta de 8, els xiquets de Reus arriben amb un programa totalment condicionat per les caigudes de les darreres actuacions.